Big Band és la reunió que hi ha 4 trombons, 4 trompetes, 5 saxos, piano, baix, bateria, guitarra, a vegades percussió i cantant. 3, 4, 1, 2, 1, vale? 3, 4, 1, 2. A la banda, alguns estem en un mateix grup, altres potser no estan a cap lloc, només estan aquí a la Big Band, només que fan alguna de música només amb la Big Band, a part que toquin a casa o facin el... I sí, és això. S'ha ajuntat una sèrie de gent que no se sap per què, perquè millor els busques i no els trobes mai, per voler fer una Big Band que n'hi hagi tants, en un poble de 2.500 habitants. Llegir swing és diferent, i si no estàs acostumat, doncs clar. I quan abans que et comenci a caminar vols fer bastants encesos, tampoc no ens estem buscant molts bolos. De totes maneres, potser en 2 anys n'han fet uns 15. Bueno, ja està bé. Ens ho passem molt bé i perquè això és la gota, no és vindre aquí el dissabte al matí i dir... Hi ha gent que li fa vibrar el hard rock, l'altre li fa vibrar el funky, l'altre el reggae, doncs a aquests els hi fa vibrar això.